Vídeo número 3. Eines punt. En fer clic sobre la icona que ens apareix per defecte en pantalla, ens apareix un submenú amb diferents opcions, com per exemple representar un punt de la quadrícula de la vista gràfica, inserir un punt que pertany a un objecte, com pot ser una recta, un polígon, una circumferència, trobar automàticament el punt d'intersecció entre els objectes, per exemple dues rectes, una recta i una circumferència, o bé representar directament el punt mitjà d'un segment o el centre d'un objecte. Anem a treballar amb aquestes icones. Vaig a començar dibuixant una recta qualsevol. Necessito dos punts, un punt A i un punt B. Tinc la recta F, aquí tinc la seva equació, i aquí el punt A i el punt B amb les seves coordenades. Ara anem a col·locar diferents punts d'aquesta recta. Per fer això amb seguretat, activem la icona punt en objecte. El punt C, el punt D, el punt E. Tots aquests punts podem estar segurs que pertanyen a la recta, amb tota seguretat. Anem ara a dibuixar un segment. Busquem la icona segment. Necessito dos punts extrems. Per exemple, el punt F i el punt G. Ja tinc aquest segment. Ara, a continuació, si ens interessés, per exemple, esborrar aquest segment, seria molt fàcil a la vista gràfica. L'únic que he de fer jo és seleccionar aquest segment, únicament aquest segment, amb el botó dret del ratolí. Escollim OK, botó dret, i ara, que ho tinc tot seleccionat, premo la tecla suprimir. D'aquesta manera aconsegueixo eliminar únicament el segment. Dibuixem una altra recta. Una recta, necessitaré dos punts, i la recta G minúscula, aquí està la seva equació, i ara si m'interessés trobar el punt de tall entre aquestes dues rectes, entre la recta F i el punt G, ho tindria molt fàcil. L'únic que he de fer jo és activar la icona intersecció. Intersecció entre què? Entre la recta F, que queda destacada, i la recta G. Tinc el punt H, de tall entre les dues rectes. Aquest punt H té unes coordenades que apareixen, com podem comprovar aquí perfectament, a la nostra vista algebraica.